Com signar un tràmit a la Seu Electrònica. Hola, què tal? Soc en Joan. Fa poc hem instal·lat plaques d'energia solar a casa i l'altre dia un veí que també les havia posat em va dir que podem demanar una bonificació en l'impost de béns immobles per instal·lació de sistemes d'energia solar. Com que sabem que per la Seu Electrònica podem fer molts tràmits, ara ho estic buscant al cercador Isaac. Em demana que m'identifiqui i jo tinc aquí mateix el meu DNI. Ara omplo el formulari amb les meves dades, poso el meu e-mail per poder rebre la confirmació del tràmit i hi afegeixo un PDF amb el certificat tècnic de posada en funcionament de la instal·lació. Confirmo i ara haig de signar. Em demana el PIN per confirmar la meva identitat i la meva signatura. I llestos! Ja tinc el tràmit fet. A veure... Entraré a la seu... Genial! Ja tinc el nou rebut amb la bonificació aplicada. Ara sí que tot és més fàcil i ràpid.